Senyores i senyors, us vull atents. L'espectacle és a punt de començar. Ho diuen així, oi? Doncs va, que comença l'espectacle Il·lusió viva. Faig malabars, veieu? Faig malabars amb les parts no conscients, car tinc un peu i un ull a l'altra riba. Cavalco l'energia i els corrents, revelo el que s'amaga sots l'estiba. No sabeu la de quantitat de coses que hi ha aquí dintre, que hi ha aquí sota, que està tot barrejat i amuntegat, i ho vaig traient perquè sé que aquestes realitats la fan les ments. I jo he vingut a obrir tot el que arriba. Si m'ho permets, amic, si em deixeu, si em deixes, si et deixes, passo a l'acció. Mira'm les mans, que tinc a les mans la nova sinfonia amb què conjuro i faig més ambrosia. I així entrarem a una altra dimensió. Farem un pas enllà i començarem a veure la saga passant. 2, 3, 4, 5, 6... Però hauré d'haver sortit d'aquesta unicitat de jo, de veure-ho tot en mi i deixar a la mitosi fer el seu pas. 3, 4, 5, 6... A un pas enllà, que entraré en l'acció, començarà la saga. Aquesta saga que us estic a punt de presentar i que du a l'instant, a l'ara aquí, que du a l'instant l'etern, que està per tot arreu, que per tot vaga.